Esgotada de fa mesos la primera edició d'aquesta obra, els editors han cregut que el mercat encara en demana més exemplars i es proposen de repetir-ne el tiratge. Si tenim en compte els costums del nostre petit món cultural, sembla que això, ben poca cosa al cap i a la fi, hauria de ser considerat com un autèntic èxit de llibreria. N'estic content, no cal dir-ho, però, en el fons, no sé fins a quin punt em correspon el dret personal de gloriar-me'n. Tan mòdic com vulguen, l'èxit hi és, no hi ha dubte. Tanmateix, sospito que em pertoca una part molt reduïda en el mèrit, fonamentalment perquè el nostre públic, valencià i no valencià, el necessitava. Necessitem llibres, escrits per algú altre, tant se val, on d'una vegada i sense ambatges quedin replantejats uns quants dels problemes bàsics que ens afecten en el nostre destí de col·lectivitat diferenciada. Ens sorgeixen molts exàmens de consciència nacional. Un d'ells, concretament, des de l'angle valencià, era el més urgent i urgidor de tots. Almenys jo, com a valencià, ho creia així. La curiositat suscitada pel meu paper demostra que no era jo l'únic a pensar-ho. Aquesta segona edició torna en la seva virulència inicial intacta, perquè no ens hem pas d'enganyar. El cavall de batalla era, és i serà allò que, per emprar un eufemisme viable, he anomenat decisió de futur. És per així que passa la frontera divisòria. A l'una banda, hi ha aquells que afirmen que ja estem bé com estem, que vivim en el millor dels mons possibles i que la província claudicada, la dimissió lingüística i les ficcions fòssils són ideals desitjables. A l'altra banda, els que ens refusem a la vergonya d'una trista alienació nacional, els que creiem que els valencians podem ser un poble sa i coherent, els que ansien per al nostre país una plenitud nova. L'immobilisme i el renunciament satisfets indueixen a la més tosca de les inhibicions, a la paràlisi, a l'apatia. Los valencianos se contentan con solo el nombre de reino que poseen, ens reprotxava durant la crisi del 1640. Avui n'hi ha que s'acontenten amb molt menys. Però encara queden valencians, molts valencians, cada dia més, que no volem resignar-nos a perdre la nostra entitat individuada, que no volem deixar de ser el poble que som, que no volem cedir a la dissolució ni a la indiferència. El meu llibre ha polaritzat per un instant aquesta tibantora interna. Ni que només fos per això, ja valia la pena d'haver-lo escrit. Joan Fuster, Sueca, 1 de març de 1964. No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Em sap greu no haver pogut participar en els actes celebrats pels 50 anys del llibre Nosaltres els valencians i el seu autor, el nostre paisà Joan Fuster. Però sí que he acceptat la invitació que se m'ha fet per participar en aquest acte per ser en el meu poble i amic de Fuster, encara que siga amb unes paraules escrites per ser llegides en un dia com avui. Començaré referint-me als records que tinc de Fuster i la seva trajectòria com un dels intel·lectuals més importants del nostre dissortat país valencià. La seva obsessió pel país va fer que els valencians obrirem les nostres consciències a la realitat del poble que som. I al mateix temps tractava de posar-se en contacte amb els demés valencians valencianistes. Per exemple, pel que fa a l'encontre de Fuster amb Miquel Adlert i Xavier Casp, i amb el que vaig tenir una certa participació. Era pels primers anys de la postguerra, al Col·legi dels Jesuïtes, que jo havia deixat l'any 1942. Havia arribat el pare Joan Baptista Bertran, provinent del Principat i poeta en la nostra llengua. Jo anava al col·legi de quan en quan a visitar el pare Bertran, i en dir-me una vegada que li agradaria conèixer Fuster, una vesprada ens acostàrem al col·legi tots dos, Fuster i jo. I va ser en aquella conversa que el pare Bertran ens parlà d'Adlert i Casp i de la conveniència que tenien de conèixer-los. I així va ser. El propi pare Bertran s'encarregà de concertar l'entrevista a la que vam acudir en passar l'estiu de 1947. Aquest encontre amb Adlert i Casp significava el trobament, l'enllaç, entre els valencianistes que en aquells anys ens anàvem formant en Sueca i la Ribera Baixa, sota l'orientació de Fuster i Fermí Cortés i alguns dels valencianistes provinents de la preguerra. Adlert i Casp tenien una tertúlia, l'anomenat Grup Torre, que es reunia en casa d'Adlert. I a aquell Grup Torre passàrem a formar part.
Cal dir que per a Fuster i per a mi el contacte amb Adlert i amb Casp produiria ben aviat fruits literaris. Als pocs mesos, Fuster va veure publicat el seu primer llibret de versos, sobre Narcís, i més tard el meu Ara que sóc aquí, també un llibret de versos editats per Torre, l'editorial d'Adlert i Casp. També recorde com Carles Salvador va descobrir el poeta Jean Fuster. El dissabte 10 de maig de 1947, Fuster tingué notícia per un amic que el periòdic d'aquell dia, Les Províncias, publicava un article de Carles Salvador que parlava d'ell, titulat Un nuevo poeta. Val la pena reproduir alguns paràgrafs d'aquest article que comença dient on ha llegit Salvador els versos de Fuster. Solo hemos leído de él unos pocos poemas, exactamente 6, publicados en el Almanaque de las Provincias para los años 1946 y 47. La aparición de este lírico nos regocija el alma, tanto que a la manera de Constantí Llombart nos place incluirle en la lista de los nombres de la morta viva y esperamos de él grandes obras. ¿Quién es Joan Fuster? En 1944 firma en Sueca, en octubre de 1945 firma en València. No tardaria gens, Carles Salvador, a eixir dels seus dubtes. Coneixedor de l'article, Fuster va dirigir unes lletres d'agraïment al seu autor. Pocs dies després, Carles Salvador visitava Fuster en la seva pensió d'estudiant al carrer del Mar i així es van conèixer. Fuster no ha estat un radical. Fuster ha estat un racionalista. En la introducció a Nosaltres els valencians escriu: «Jo no sóc ni sociòleg ni historiador, i heus ací que aquest llibre no serà el que hauria de ser, però hi ha avui un sociòleg o un historiador valencià que puguin encarregar-se de la feina. La feina a què es refereix Fuster no és altra que la d'ocupar-se a estudiar i donar a conèixer la nostra història com a poble. Sincerament no els veig enlloc. Parlo sense petulància, amb una punta de melangia i tot. El nostre món intel·lectual és petit i tothom sap qui és tothom. No hi ha més cera que la que crema. Tenim doctes erudits, és clar, i pot ser persones iniciades en l'estudi dels mecanismes socials. Ni als uns ni als altres els nego la consideració científica que, sens dubte, s'han ben guanyat. Tanmateix, ja és simptomàtic que fins en aquell moment cap d'ells no hagi manifestat encara cap preocupació seriosa en el sentit que postulo. Si res s'hi ha intentat, no pot ser posat en el compte dels historiadors ni dels presumptes sociòlegs. Ho han fet literats i polítics amb el risc inherent d'unes conclusions frívoles o sectàries. Es veu que els tècnics sindicats o no s'hi atreveixen o bé han patit d'una deplorable i indecorosa miopia nacional. En la inhibició dels altres pren estímul el meu propòsit. Escric aquest llibre perquè ningú no l'ha escrit encara. Fuster no tenia gens de radical. Fuster tractava amb aquestes paraules de posar en relleu la mancança d'interès que sociòlegs i historiadors havien mostrat sobre la realitat històrica del que és aquest país, de la realitat nacional. Han estat, en tot cas, com diu Fuster, literats i polítics els quals arribaven a conclusions frívoles o sectàries i gairebé fanàtiques. El que tracta Fuster amb la seva obra és exposar la realitat nacional dels valencians que puguen conèixer quina ha estat la nostra història. Jo crec que és precisament el fet d'haver viscut sempre a Sueca el que ha permès que Fuster hagi arribat on ha arribat. Fuster ha anat convertint-se en el referent intel·lectual, i això des del primer moment. D'haver passat a viure a València, pot ser la convivència seguida amb els distints grupets del cap i casal hagués pogut arribar a la contaminació. Fuster coneixia bé València, participava en actes sobre temes referents a la realitat del País Valencià, en reunions diverses, en presentacions de llibres, en tertúlies, etc. Però a dormir a Sueca. A dormir després d'haver estat unes hores treballant sobre les qüestions que li pertocaven. El fet de viure a Sueca, però, tenia un inconvenient, el tenir que rebre visites per la nit, a l'hora que Fuster estava treballant.
Fuster, com ja he dit, s'havia convertit en un referent intel·lectual i eren molts els que volien raonar, demanar-li consells, fer-li preguntes. Per la casa del carrer Sant Josep de Sueca passaren polítics, periodistes, empresaris, professionals, artistes i cantants, pintors, escriptors, professors de la universitat, estudiants, en general, gent preocupada per la política, la cultura i la societat. Resulta difícil de fugir la figura de Fuster. Vejam el que passa amb Adlert i Casp referint-nos a l'oposició que fan a les denominacions de Fuster. Adlert rebutja el terme País Valencià que usa Fuster per Regne de València i el de Països Catalans per Comunitat Catalànica, que afirma la unitat de la llengua i la cultura. No és el que diu Fuster, però tampoc seria per defugir-lo. Solament quan s'arriba a trastornar la ment i es perd la racionalitat es produeix l'enfrontament visceral i desqualificador. Però des de la irracionalitat. És el que van fer l'Adlert i Casp quan la transició. Fuster s'havia convertit en un intel·lectual important, respectat i acollit pels sectors universitaris, mentre Adlert i Casp s'havien quedat aïllats. I comencen a fomentar l'anticatalanisme entre els sectors polítics de la dreta i passen a promoure l'anomenada Batalla de València i a negar la unitat de la llengua. Ells, que van ser els primers defensors d'aqueixa unitat. Però la presència de Fuster va ser, per a Adlert i Casp, un adversari important. El valencianisme cultural i polític, de l'esquerra i part de la dreta, van trobar en Fuster un intel·lectual de trellat. I Adlert i Casp es dedicaren a atiar el blaverisme, l'anticatalanisme. Però la figura de Fuster és, i ho serà per sempre més, indefugible. Amb el seu llibre Nosaltres els valencians ens va obrir les consciències als ciutadans del País Valencià. Ens va fer veure el poble que som. Fuster ens deia que el País Valencià serà d'esquerres o no serà. Jo li vaig dir, Joan, el País Valencià el faran els mestres o no serà. Els castellanitzats de València són, precisament, els defensors més entusiastes de l'idioma valenciano, de la literatura valenciana, de les glòries valencianes quan troben que algú els qualifica de catalans, cosa que ells consideren una usurpació. Són també ells els qui salten amb la més ardida impetuositat quan un castellà denigra el dialecto o alguna altra manifestació levantina. Això no falla mai. La veritat és que en una redistribució utòpica però racional dels pobles peninsulars, les contrades no catalanes del País Valencià tindrien el seu lloc just en les demarcacions limítrofes amb les quals conserven una profunda afinitat: Aragó, Castella, Múrcia. Si el País Valencià, posem-nos en la perspectiva més localista, vol salvaguardar la seva personalitat, ha d'ésser preservant-se fidel a la seva catalanitat bàsica. Et la reste est littérature. Valencians són, cal repetir-ho, una bona colla dels millors clàssics medievals de la llengua catalana. I si podem pensar en una punta d'artificiositat en l'idioma literari, els sermons de Sant Vicent Ferrer, en tenim reportacions literals, ens donen una mostra de l'idioma popular i quotidià que era d'una catalanitat total. Bona nit. La filòsofa jueva Hannah Arendt, al ser preguntada en una entrevista a la televisió alemanya als anys 50, després de molts anys d'exili a Estats Units, per quin havia sigut el seu màxim interès en la vida, contestà: he volgut comprendre. Avui, quan commemorem els 50 anys de Nosaltres els valencians, me'n recorde d'aquesta resposta de l'autora dels orígens del totalitarisme. Nosaltres, els valencians, és un llibre l'objectiu del qual era comprendre. Comprendre perquè a la societat valenciana li faltava una afirmació col·lectiva com a tal.
comprendre per què no s'havia produït una unitat del país, sinó provincianisme. Comprendre per què hi havia una clara mentalitat de sucursal, assumpció i passivitat d'un destí marginal. Comprendre per què no es transmetia amb normalitat la pròpia llengua. Aquest exercici de comprensió que el llibre mostra va molt més enllà dels seus encerts o incerts, perquè la de Joan Fuster fou una tasca d'exercici de pensament crític envers la realitat social que l'envoltava. Això demostrava l'interès per comprendre. En posar-me a la feina ja donava per suposar que el llibre tindria abruptes conseqüències de polèmica, ens deia. No em feia gens de por aquesta possibilitat. Al contrari, el llibre havia sorgit d'un esforç sincer per comprendre, per aclarir-me a mi mateix en reflexió solitària. Aclarir-se a si mateix. Era clarament una tasca de pensador a l'estil del clàssic Michel de Montaigne. Fuster era un pensador que configurà en solitud el que havera tingut que ser una tasca d'opinió pública col·lectiva, de deliberació i participació ciutadana. Una tasca impensable en aquell temps, difícil en tot moment, però que en definitiva és el que dona lloc a l'espai públic que configura allò polític. Fuster era un espectador reflexiu i com a tal compromès a l'estil dels intel·lectuals del seu temps. Un compromís que el portà a presentar l'assaig crític com una vindicació al més pur estil de les vindicacions dels drets que sorgiren a la Il·lustració, com ara la vindicació dels drets de la dona de Mary Wollstonecraft al segle XVIII. És per això que ell volia explicar per a transformar. La primera edició de Nosaltres els valencians s'esgotà en seguida. Va ser un èxit editorial, però Fuster tenia la sospita de que a ell li pertocava una part molt reduïda del mèrit, perquè el mèrit era del tema, pensava. Del tema, sobretot, insistia. I quin era el tema que tant d'èxit havia tingut? Plantejar-se uns quants dels problemes bàsics que ens afectaven com a col·lectivitat diferenciada. Una urgència en l'examen de la consciència nacional, sobretot des de l'angle valencià. La novetat del llibre estava en presentar una visió clara sense retòriques, sense lloances, com una mena de revulsiu perquè s'apartava dels tòpics ditiràmbics sobre el país. En presentar el cas valencià amb un anàlisi sols amb criteris i factors valencians. En introduir en l'explicació les tensions i els antagonismes de classe, econòmics, culturals. En definitiva, en presentar una pregunta clau per a tot poble que vol constituir-se com a tal. Qui som nosaltres? Quins i quines formem el nosaltres? Una pregunta que no era pas retòrica en absolut, ja que la intenció de l'autor era molt ambiciosa i política, a més de reflexiva. La presa de consciència de la gent del poble, de la seva identitat com a poble. La resposta quedava oberta. No n'hi ha una resposta essencialista, perquè Fuster era molt conscient de que la realitat social és plural i canviant. Jo tenia 17 anys quan es va publicar Nosaltres els valencians. Era una adolescent de Sueca que estudiava batxillerat a les Salesianes i que volia estudiar filosofia. No vaig llegir la primera edició del llibre. El llibre me'l regalà un amic del grup dels fusterians de Sueca i fou ja la segona edició. El vaig llegir amb entusiasme
i contra el que es podria suposar, el que més em va quedar fou que què bé escrivia Fuster, com en recordava els escrits dels assajos filosòfics. Me'n recorde de l'atmosfera d'aquells moments, les pintades a les parets per tot arreu de València i dels pobles del «Parlem valencià». Sí, «Parlem valencià» era una pintada subversiva. Me'n recorde d'anar al Sequer per Pasqua i el sonar del picú en les cançons d'Al vent, les primeres cançons del Raimon. Me'n recorde del propi Fuster donant-nos explicacions del que estava sent una reacció furibunda a la premsa de València, envoltada la lectura ja en una polèmica àgria i exagerada al voltant de nosaltres els valencians i del llibre El País Valenciano. No es va donar una contestació amb arguments, no es va donar argument contra argument, constatació contra constatació, no, sols es donaren exabruptes i mals humors, cap procediment racional de refutació, falta absoluta d'un diàleg franc. Però cal dir, 50 anys després, en un món immers en la globalització, en la necessitat de canvis i transformacions col·lectives, que la mirada crítica de Fuster encara té vigència en la nostra actualitat perquè ens interpel·la contra la dimissió lingüística, perquè encara incita al compromís civil i a la dissidència. És, en definitiva, l'obra d'un escèptic, però entenent que l'escepticisme, com ell mateix afirmava en una entrevista, no significa desentendre's de les realitats i els problemes. Per això afirmava rotundament: no tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Jo crec, francament, que cal evitar tant la destrucció com la santificació de Joan Fuster. Nosaltres, els valencians, no és un llibre contra els valencians, com es va dir entonces. Res més lluny del mateix Fuster que qualsevol forma de santificació. El que cal és l'anàlisi crítica i clarificadora de la seva obra, el diàleg obert en la seva escriptura, amb eixe discurs lúcid i enriquidor que tanta falta ens fa en la nostra actualitat. Moltes gràcies. Som vers catalans que diria Muntaner. Uns catalans descolorits i invertebrats, podria objectar-hi algú. Entre dues llengües es planteja la disjuntiva del nostre poble. I s'hi planteja no sols pel que la llengua suposa en ella mateixa, una història, una cultura passada i present, una forma d'ésser, sinó igualment pel que representa d'opció civil de cara al futur. El castellà ocupa les trones i la premsa diària, l'escola i l'escenari, la tribuna política i la càtedra acadèmica. El català, en canvi, no ha tingut res d'això. Per això, tot ben comptat, admira que encara avui el català mantingui tanta força al País Valencià com a llengua viva i que sigui capaç de sustentar el petit treball intel·lectual de les seues millors minories. Catalunya és València, i és Alicante, i és Mallorca, havia escrit en Una hora d'Espanya Azorín, l'home de Monòver. L'estat jacobí no farà mai cap concessió motu proprio a les llengües no oficials dels pobles que l'enclou. Les concessions en tal sentit caldrà arrencar-les-hi,
I això ha de ser a través d'una acció civil coordinada i lúcida. La corda que lliga la mata de jonc, la unitat, és l'únic camí que ens queda si volem subsistir com a poble. Valencians, catalans i balears. I si enllevats la corda de jonc en jonc la retrencarà tota un fadrí de 8 anys, que un sol jonc no hi romandrà, i qui pugui i vulgui entendre, que ho entengui. Bona nit. Enguany fa 50 anys de la publicació de Nosaltres els Valencians, el llibre amb què un escriptor suecà, que encara no havia fet els 40 anys, va reinventar el País Valencià. Va canviar la manera de veure'ns i de saber-nos valencians. Va fer pensable el país, que és el primer pas per a fer-lo possible. Avui els suecans sabem que som valencians. Bé, sabem que som moltes altres coses també, però entre elles que som valencians. Els xiquets de les escoles, efectivament el nostre és un país de mestres, és un país fet pels mestres i els devem un gran agraïment. Els xiquets de les escoles, dic, saben situar el País Valencià en un mapa i saben que la seva llengua no és sols la llengua de casa i del carrer, que també ho és, i gràcies a això ha sobreviscut als intents per fer-la desaparèixer, sinó que és també alguna cosa més. És la llengua de l'escola, és una llengua de literatura i cultura, és la llengua que compartim amb molts altres milions d'usuaris de catalanoparlants a Catalunya, a les Illes Balears i a altres territoris. Però fa 50 anys, quan va aparèixer Nosaltres els Valencians, els xiquets valencians, els xiquets de Sueca, jo mateix en aquell moment tenia 4 anys i anava a les monges de l'Encarnació, així a Sueca, o els més majors, els que anaven a la cooperativa o els que anaven ja al Politècnic, o la majoria dels xiquets valencians no haurien sabut situar el País Valencià en el mapa. En aquell mapa d'Espanya que figurava en les nostres fotografies escolars, o en aquell globus terraqui que ens havien regalat per la primera comunió, per la senzilla raó que el País Valencià no existia. I no em refereix només al nom, sinó a la idea, al territori, ja que el mapa d'Espanya es dividia en 54 províncies i els únics valencians eren els habitants de la província de València, perquè els de Castelló i els d'Alacant se sentien en primer lloc castellonencs i alacantins i alguns, molt pocs, se sabien i se volien també valencians. Ni existia el nom ni existia tampoc el país, derrotat en totes les guerres, de la guerra de successió a la guerra civil, esquarterat en 3 províncies i sense cap altra institució comuna, conjunta, compartida que la Universitat de València. L'Espanya provincial fomentava 2 classes d'identitat i de sentiments. La identitat nacional, l'espanyola, que era la que realment importava, i la provincial i provinciana, que s'esgotava en 3 o 4 tòpics autocomplaents i absolutament innocus que en res no atentaven contra la identitat que realment valia, l'espanyola. Amb nosaltres, els valencians, Joan Fuster en recuperava el país, la seva història, la seva llengua i la seva cultura. El llibre tractava de contestar a aquelles preguntes que tots els valencians ens hem fet alguna vegada. Què som els valencians
i per què som com som. El llibre era un examen, una anàlisi de la identitat valenciana negada a les escoles, a l'escola i als llibres, degradada al pur localisme panxacontent i inofensiu, una anàlisi, dic, a través no de la seva essència, sinó de la seva existència, de la seva història, des de la conquesta de Jaume I fins al segle XX. Aquell llibre buscava sobretot la reacció dels lectors. Pretenia sacsejar, despertar aquella societat en perpètua somnolència digestiva que era la societat valenciana de principis dels anys 60. Era un llibre escrit en clau de futur, que no mirava tant al passat, encara que se servia de la història per a comprendre el present, com, sobretot, cap endavant. I en 50 anys, en aquests 50 anys que han passat des de la publicació del llibre, han passat moltes coses. L'ofensiva contra les seues idees i les seues propostes ha estat forta, terrible, com ho mostra el fet que, poc després de la publicació del llibre, el cremaren com a ninot de falla, no en un acte festiu, lúdic, que hauria estat molt bé, sinó un acte que recordava més els antics autos de fe de la Inquisició, o que més tard, en els anys de plom de la transició, li posaren dos bombes a la porta de casa. Actes de violència que deixen ben clara la magnitud de l'aposta, la importància del que hi havia i hi ha en joc. Però també hi ha hagut, en tots aquests anys, moltes coses positives. Hi ha hagut i hi ha l'ensenyament en valencià, la recuperació i la dignificació de la llengua i la cultura, la consciència de poble, la voluntat de futur. Moltes coses que aquell llibre començà a fer possibles. Un llibre escrit a Sueca ara fa 50 anys. Un llibre i unes propostes que hem de reescriure i actualitzar cada dia tots els valencians per a guanyar el futur. Moltes gràcies. El valencià continua sent un fet català en la seva realitat més radical. Sense que hi hagi hagut mai cap discriminació deliberada, els valencians no catalans han estat en la pràctica uns valencians secundaris o marginals. De fet, quan els valencians, els de llengua catalana, parlem del País Valencià, solem oblidar-nos dels altres valencians. Les nostres generalitzacions no els tenen en compte. No hi ha en això cap menyspreu conscient, hi ha només el reflex automàtic d'una realitat social irrefutable. És una mena d'equívoc difícil d'evitar. Les comarques catalanes del País Valencià representen als propis ulls i també als dels forasters, sigui dit de passada, l'autèntica identitat. Fill d'un empelt català en la faixa litoral del sud de l'Ebre, el País Valencià no desment aquest origen, més encara, és en tant que el perpetua en les seues concrecions locals. Dir-nos valencians, en definitiva, és la nostra manera de dir-nos catalans. Voler-ho ignorar o deformar-ho amb arguments capciosos equivaldria a interceptar el camí d'una comprensió sincera del cas valencià. Jo ara seria incapaç de rellegir nosaltres els valencians. Efectivament, han passat 30 anys. I no han passat per el llibre, han passat també sobre la societat valenciana. Lògicament, aquesta societat, en 30 anys, ha canviat molt. En conseqüència, si ara hagués d'escriure el llibre, hi ha coses que les diria d'una altra forma. Però l'esquema bàsic, els fonaments, la formulació central i en tot allò que jo ara recorde del llibre, ho continue mantenint totalment.